Si ets dels que només t'alimentes d'entrepans, ets un campió. Però fes-los de bona qualitat. Aquí, si vols, te'n deixo unes quantes idees. Anem a fer les llesques ben gruixudes perquè a l'haver d'anar al forn ens han d'aguantar. I fem servir aquest pa de motllo, veieu que és ben tupit, i ens anirà molt bé a l'hora de mig torrar-lo amb la mica de mantega. Això són aquesta mena de plats que es feien fa anys i es van deixar de fer, es van considerar que eren poc elegants i ara es tornen a fer. Deixem que es vagin torrant i mentrestant vaig a buscar nata i llet de la nevera. Vinga, nata, llet i pots. És un moment així una mica circo. Una cosa per aquí, l'altra per aquí i comencem fent el ruix. Això vol dir que farem farina i en posarem 25 grams. I farem el mateix amb la mantega, és a dir, la mateixa quantitat. Deixem que vagi desfent i posarem 500 grams de llet i 100 grams de nata. Aquí li posarem un pols de sal, pebre blanc. Espera, ho faig del revés, que treballaré molt millor. I anem desfent la mantega. I s'ha de torrar. Recordeu que si la farina és crua és indigesta. Hem de deixar que cogui uns 10 minutets, més o menys. Mentre m'espero que això s'escalfi, vaig a mirar el pa, que veig que ja treu fum. Està començant a agafar aquest color i és preferible que li donguem la volta dues vegades, és a dir, que el fem ara per aquesta banda, l'altra i així, fins a quatre, que no que deixem que es cremi massa allò que haguem de rascar, que ens agafaria, a més, un gust desagradable. Agafarem el formatge, més o menys uns 100 grams. És el que hem de ratllar ara. N'agafo més, perquè, si no, és molt difícil de manipular. I anem ratllant. Estem fent servir aquest formatge, el Comté. Un formatge molt gran, fet amb llet crua i tot això, però sobretot ens hi dona aquesta elasticitat i molt sabor. Podríem fer servir un altre tipus de formatge, com ara el Gruyère, per exemple. Hem vingut a buscar el formatge Comté. És un formatge francès fet de llet crua de vaca, llet crua de vaca sencera. I com veieu, la cunya aquesta és un formatge molt gran. Tota la roda fa uns 40 quilos un cop és fet. Això vol dir que necessitem més de 500 litres de llet per acabar tenint aquest formatge. El Comté és un parent del Gruyère, però és més suau i un sabor una mica més dolç. I pot tenir diferents tipus de maduració. Això va per mesos, des de 4 mesos fins a 36, sent el de 36 el millor, el més car i que concentra molt més el sabor. Això sí, llavors desapareix la lactosa i aquelles persones que tenen intolerància a la lactosa en poden menjar. En podem trobar bàsicament dos de diferents, és a dir, si les vaques, si és d'hivern o d'estiu, si les vaques han menjat herba o han menjat farratge. El que no poden menjar mai són pinsos d'aquests de blat de moro. El seu formatge de llet crua i de pasta premsada cuita li dona una gran elasticitat. Això vol dir que és d'aquests formatges que fa fils, que se'ns desfà. És ideal per barrejar i per fer-ne tot tipus de salses. Vinga, tirem tot el ruix dins, que ja està fet, i ràpid, ràpid hem de remenar. Però em sembla que m'atreviré a córrer més jo que no el ruix i tiraré el formatge aquest que hem desfet, també, tot dins, que hem de tirar. Ja comença a fer aquesta olor, tot dins, amb el formatge. Remenem i això de seguida es fa, eh? Ens trigarà més a acabar-se de desfer el formatge que no a fer-se la beixamel. Mireu quina cremositat. Aquesta és la textura, tot i ser calenta, que necessitem per la croque monsieur i la croque madame. Però ara l'hem d'aromatitzar una mica. Agafarem la nou moscada i just ara, que ja no la continuem coent, és el moment que l'acabem amb la nou moscada. Ara sí. Agafem una cullerada i l'escampem a baix. Això ens gratinarà una mica perquè hi ha aquesta mica de formatge. Però penseu que la beixamel no es gratina i es crema. O sigui que, bàsicament, posem just a sota per fer-ho tot una mica més amorós, però que no quedi massa
pel voltant, si no se'ns cremaria. I posem un pa. Posem l'altre així. I anem a buscar el lacón. Agafem els créixams i el lacón. He triat el lacón per posar un pernil dolç que sigui especial. Això sí, que sigui un pernil dolç. Si feu servir el pernil salat, un país o un deglà o el que sigui, sempre passa que una vegada li dones la cocció queda massa salat. Posarem una mica més de beixamel per fer-ho més amorós. Ratllarem una part del formatge. Ja havíem dit que això era molt contundent, eh? Tapem i acabem de cobrir amb la beixamel. Bé, acabem de ratllar, perquè recordeu que si no, no ens gratina. El que ens gratina és el formatge sol. I ho portem al foc. El foc vull dir al forn. El que sí que hem de saber és que l'hem de deixar a la part de baix del forn. Si ho deixéssim amb la reixeta i al mig, se'ns acabaria cremant i no ens agafaria tota la temperatura i tot el que volem. És a dir, que tot això, el que hem de fer és la croque-monsieur. Això vol dir que em cal un ou abans de portar-lo. Però, vaja, el mateix ha de quedar a la part de sota del forn. Vaig agafar un ou. Agafo l'ou. Jo no sé en què estava pensant, entre Madame Messier, el biquini... Potser devia ser amb els biquinis. Trenquem l'ou. El posem a dins de la tassa, així serà més fàcil de deixar-lo. I li he de fer lloc. D'aquesta manera, ni cabrà a dins i no anirà caient. Posem l'ou aquí. Així. I cap al forn. Sobretot que el rovell aquest encara em quedi una mica desfet. Fixa't quin bé de Déu. Li posarem ara encara més nou moscada fresca. Una mica de pebre blanc. I li posaré una mica més de formatge. I el deixem que refredi. Que això és un fart de menjar, eh? Ah, i me n'oblidava. A l'hora de calcular els àpats, tot el que compreu i el que necessiteu per fer un àpat, calculeu bé, penseu, perquè d'aquesta manera no comprarem de més. Si ens sobra alguna cosa, sempre es pot guardar o podem congelar, i així també tindríem el menjar de l'endemà, o, si més no, el que no farem és malbaratar, llençar ni gastar tanta energia. Vinga, hi posarem els créixams que ens donen aquest punt picantet i cruixent, i així hi posem una mica de verd i no em sentiré tan culpable. I ja ho tenim. Deixeu-vos, sobretot, de biquinis i històries, però heu de fer la croque madame, la croque messier, és un berenar sopar, ho admeto, és contundent, ho admeto. Però estic segur que això és brutal. Vaig a tallar i a tastar. Mireu això. Brutal. Tot aquest per mi. Començarem tot això, que és realment molt senzill, però té moltes cosetes a fer, fent aquesta escalivada. Farem una escalivada d'hivern, amb el que tenim, és a dir, patata, ceba i all. Posarem la sal a baix i ho portarem al forn 35 minuts a 220 graus. I mentrestant, a córrer molt, que tenim totes les anxoves. Anem traient. Un cop les tenim així, és molt fàcil treure tota aquesta primera capa de sal i després, just dins, hem d'intentar treure l'espina d'una peça, intentant que es quedi la cua, eh? En l'espina, tenim l'espina aquí i el filet aquí. És entretingut, però val la pena. Ara les remullem amb llet, les espines, i les deixem 15 minuts. És un gran aperitiu el que ens sortirà d'aquí. Aquesta recepta la podeu trobar en el Corpus Culinari Català, però s'ha d'agrair, jo diria, pràcticament que hagi arribat avui a dues persones, el Josep Mercader i el Josep Pla.
i ho deixarem 15 minuts que es vagi dessalant i estovant. Un ha de dessalar i l'altre s'ha d'estovar. Agafem els tomàquets, la creu aquí. Vinga, els tirem dins. I això és molt, molt ràpid, eh? Els traiem. Tallem la cocció. Traiem la pell. I fem bastonets i quadradets petits. Això d'aquí m'ho aniré reservant en un bol, en el colador. D'aquesta manera ens va perdent tot l'excés d'aigua i després ens quedarà molt millor. Amb les olives aquestes d'aquí, aquestes ben grans i ben fermes, les anirem tallant també per la meitat. Anem a buscar les anxoves. Agafarem els filets i els anem deixant aquí. Els acabem de netejar amb els dits. Amb aquest simple bany d'aigua que li hem fet, ens queda molt més molsudes i no tan salades. I ara les espines. Jo puc entendre que el que no ho ha vist mai i no ha tastat mai això és una mica com estrany. Però de veritat que és un aperitiu espectacular. No us faci angonieta. De fet, amb aquests 15 minuts a la llet i després fregint, queda molt cruixent. Obrim això. Posarem una capa d'oli. Posarem aquesta capa d'oli baix. I anem submergint. És com si li féssim un segon hidratat. Això ens serveix per conservar-les. I si és amb un oli de qualitat, molt millor. Ja fa molts i molts anys que es fa oli a les Terres de l'Ebre. Hi ha escrits de l'època medieval que ja regulaven la producció de l'oli. I als segles XVIII i XIX ja era una riquesa agrícola molt important, però no va ser fins molt més endavant que els hi van donar la denominació d'origen Besiebre-Montsià. Morruda, Sevillenca i Farga són les varietats necessàries per poder etiquetar un oli extra verge amb denominació d'origen Besiebre-Montsià. El color ens variarà segons la zona i l'època de recol·lecció i anirà d'un to més verdós a un to més groc, més pujat, més daurat. Són olis saborosos i aromàtics i, com el color, el sabor també varia segons l'època de la recol·lecció de les olives, passant de més afruitat al principi i molt més dolç al final. L'elaboració és mecànica i a baixa temperatura. Així es garanteix que l'oli no perdi cap de les seves propietats. Aquí, que no em cremi. I ho deixem. Quin olor d'escalivada. Això ja està increïble. I anem a fer les clotxes. El meu amic forner m'ha fet uns minipans de pagès, però es pot fer amb qualsevol altre tipus de pa, que sigui un llonguet, que sigui menut, perquè, esclar, és tot això. També podríem fer un superpa de pagès, però... I el que farem és un forat molt petit. Aquí. I amb cura. Vaig deixant suficient molla, per una banda, i quan he anat fent tot el perfil, el que tallo després és el mig. Així serà molt més fàcil de buidar-lo. I el tenim totalment buit. El primer que he de fregir són les espines. Les passem per farina. Una vegada tinguem l'excés tret, ho deixem aquí. No les salem, perquè han estat... En fi, ja teníem molta sal. I cap dins. I que quedin ben rosses. Però això sí, desenganxades. Les traiem quan són així, ben rosses, i les deixem sobre paper absorbent per treure'n l'excés d'oli. Agafem el pa i en farem crostons de pa fregit. Provarem amb una mica de pa, aviam si està prou. Sí, i... som-hi. Quan siguin així de rossos, que ja ens quedaran prou cruixents, agafarem l'escalivada. Us ensenyaré com salten els alls. A mi em fa molta gràcia, quina bona olor. Mireu, apreto així i surten. Mireu quin fum. Vinga, posem dins. L'all ens ajuda molt a que la patata es lligui, perquè aquesta patata, com que l'hem fet amb la sal, acaba quedant així més seca, sense tanta aigua. Però ens quedarà una massa molt ben lligada entre l'all i l'oli. Posem oli. I això ens ajuda a aixafar-ho molt millor i que ens acabi de lligar. Posem tota la massa aquí. Vinga, que farem això també.
pelarem i mireu com surt. I també en cremo, una mica. I tallarem just pel mig i un cop així anirem fent talls, com si féssim una juliana. Això ens hi donarà molta melositat. I tirarem el tomàquet aquest casser, que ha estat aquí escorrent, i obrirem una mica de pasta de tomàquet d'aquesta concentrada. Posarem a dins una mica més, un rajolí d'oli, i agafem un pa. La mànega, fem un tall. Intento farcir tota la part de baix. Després poso una mica de ceba, també que s'escampi bé, que reparteixi bé. El punt també que ens dona l'oliva, i aquesta que pica una mica, és que ens ajuda a salivar i a fer passar tot, és a dir, que tira avall. Tirarem el tomàquet, que també fa una mica el mateix. Intentarem escampar-lo tant com puguem per dins. L'anxova. Una mica de crostó de pa. Ho sentiu? Ben cruixent. Hosti, que bo. Hi posarem l'espina, també ben cruixent. I ara només falta tapar-ho. Ho veieu? És fàcil, boníssim, ideal per emportar i per menjar amb les mans. Jo el que sí que us vull ensenyar és com són les capes dins. Això, llavors, es desmuntaria tot, eh? Mireu, eh? Jo no me'n podia estar i ho havia d'obrir. Realment, brutal. Anem a treure el rodó del bany de sal. El vam posar ahir i és un bany de sal clàssic de 70 grams de sal per litre d'aigua. El que passa és que hi ha moltes més coses. L'hem fet com una espècie de marinat. Hi hem posat dos pebres vermells, dolç i picant, però els dos són fumats. Després hem posat aquesta herbeta d'aquí, el marduix. És un tipus d'orenga, d'origen asiàtic, és més suau, el tipus de pèl que té a sobre és molt més finet, no es nota tant, i per menjar en crunfi. El que passa que ens el marina tot. Aquest tipus de banys de sal que fem, si els fem amb espècies, també ens ajuda. I aquí tenim l'alfàbrega, aquesta alfàbrega petiteta, la mosquit, el pebre, la sal, en fi, i tot això ens hi dona un aroma superespecial. Com que nosaltres no podem fumar perquè no tenim, en fi, amb què fumar-lo, amb aquest marinat ens queda brutal. L'únic que hem de fer ara és aixugar-lo molt bé, si no ens esquitxaria. I aviam això aquí. Ara sí. L'aixuguem bé. Molt important, el tipus de cocció. Li donarem una cocció molt suau, molt a poc, perquè el que fem amb això és com si fos un embotit. Si el poséssim molt fort i el marquéssim, de dins ens quedaria cru, que és allò que a mi tant m'agrada de la carn mig crueta de dins. El que passa és que se'ns conservaria molt poc, i com que fem un embotit i no el gastarem tot, el fem molt mica en mica que ens quedi ben cuit, i així el podem tenir 4 o 5 dies ben bons. Que es vagi fent, i el tapem. Això ja està. Us ho vull ensenyar. Mireu, quina cocció. Aquí està una mica més torradet, però tot és ben cuit. Ens quedarà prou tendre, amb tot aquest marinat que hi hem fet. El deixarem aquí mateix, que es vagi refredant, just per no cremar-ne, després ja l'embolicarem. El que vaig a fer ara són les cebes. Faig oli dins i les cebes. I s'han de fer, s'han de caramelitzar primer. Després ja hi afegirem una mica més de sucre i ho accelerarem tot. Però veieu, ja comença a enrossir ràpid. Agafarem el sucre, tirarem una mica. Un polsim.
I la que veieu que es comença a desfer i que, en fi, s'enganxa a les cebes, va fent com si fossin unes cebes garrapinyades, és el moment de sorprendre-ho tot i tirar-hi un raig de vinagre. Farem servir d'aquest d'arròs. Ara sí que ja baixem el foc i estiraré el film i anem fent el rodó. Estem fent un rodó molt gros, eh? Perquè, de fet, n'han de sortir molts entrepans aquí. Però es pot fer servir un tall més petit, sempre que sigui amb aquesta... Bé, que sigui un rodó, que sigui un tall. Si un dia fem un tall rodó amb bolets o el que sigui, doncs en guardem una part per fer això. I el coem tot. Això ja ho tenim ben compacte. I ho posarem en un plat i a la nevera. Farem una culleradeta de mostassa d'aquesta de Dijon. Un raig d'oli. Remenarem una mica. Una mica més d'oli. Ara sí. I anem agafant fulletes. Comencem amb l'alfàbrega. Aquesta petitona, igual que és la mateixa que hem fet servir pel marinat. Però així ben crua ens donarà un punt molt, molt fresc, ens refrescarà tot molt. Bé, aquest és un entrepà ben contundent, eh? No és un vegetal, bou dur i això. És un entrepà per valents. Remenem. Anem posant fulletes de marduix. Aquí ens costa una mica més. Farem els cogombrets. Això també, igual que les herbes així crues, el que fa és refrescar-nos-ho tot molt. I el tallarem ben menut, ben menut. Falta una mica més d'oli. Ara ja té la textura que volem. Remenem. Mireu com ens ha de quedar. S'ha de quedar, en fi, es queda enganxat o no pot quedar allò super, super enganxat. Mireu. I això ja està més que preparat per posar-hi la carn. Bé, deixem aquí. Posem així que es vagi escalfant. I anem a la nevera a buscar el rodó. Fantàstic. Ja podrem tallar, que està suficientment dur. Això aquí. I anirem fent rodelles. Veieu? La cocció és rosadet, però està totalment cuit. Intenteu fer-ho ben primet. Com més prim, millor. Anem a buscar ja això. Traiem del foc. Que cremo. Farem un tallet a la pita. Sí que em cremo, sí. I aquí, al mig. I obrim. I aquesta és la gràcia de la pita, que és obert per dins. I el podem començar a farcir. Posarem que hi hagi herbeta, que hi hagi la carn, que hi hagi absolutament de tot. Aquí... Posem una mica més. Agafarem una cebeta. Mira, mira, mira. Fixa, fixa com se'ns escapa aquesta escalunya. Tota desfeta, cap dins. Una mica més d'herbetes. I això sí que és un entrepà com cal, no penseu? Vaig a veure què tal està. Quins tres entrepans més espectaculars que acabem de veure. Amb quina quedes? O ets dels que te'ls fotries tots tres?